La temporada que ve. I tampoc l'hivern es presenta fàcil per a Montjuïc, un parc que, malgrat que seguirà obert, limita les inversions en noves instal·lacions per la incertesa que hi ha sobre el seu futur. La major part dels professionals del sector coincideixen que ara més que mai els parcs d'atraccions depenen de dos factors: saber-se renovar i adaptar-se a les noves exigències del moment. L'hivern no és rendible per als parcs d'atraccions, o almenys no ho és tal com ara estan concebuts. Després d'un segle de funcionament gairebé interromput, Tibidabo tanca diumenge les portes fins a la primavera. Amb un important deute acumulat, un expedient de regulació temporal sobre la taula i un crèdit en tràmits, el parc deixa de funcionar per pensar en el futur. Es construiran, per exemple, instal·lacions cobertes perquè el fred o la pluja no deixin, com fins ara, les atraccions mig buides. La xifra de diners perduts en els hiverns per part del Tibidabo històricament és bestial. Jo diria que el Tibidabo l'hivern l'únic que ha de pretendre és anivellar, no perdre diners i a funcionar per donar un servei i perquè a Barcelona els caps de setmana hi hagi una opció més. Però no crec que sigui un gran negoci. Pot arribar a ser-ho si les instal·lacions, si l'oferta que hi ha, doncs efectivament atrau a moltíssima gent a l'hivern. Mirador privilegiat de Barcelona des de la seva muntanya més alta, el Tibidabo no tenia tants problemes als anys 20. Aleshores, el parc oferia les primeres atraccions. La novetat i l'escassetat d'oferta d'oci van fer possible la convivència a la ciutat de 5 fires permanents. Però Barcelona ha multiplicat i diversificat les oportunitats lúdiques i el pastís s'ha de dividir en trossos més petits. L'afluència de visitants al Tibidabo va caure en picat a partir del 1990. L'any passat va començar a remuntar, però no n'hi ha prou. Moment de crisi compartit per l'altre parc urbà barceloní, el de Montjuïc. Al dematí hem vingut a les 11:30, 12, i és que no hi havia ningú. Al fora, al carrer, hem aparcat a la porta, vull dir que quan abans, antigament, jo recordo que bueno, aparcar a la porta era una xiripa impressionant. No? Enmig d'una paràlisi total, Montjuïc afronta un futur incert. A finals de l'any que ve acaba la concessió administrativa que té l'actual empresa explotadora. A l'espera que l'Ajuntament convoqui un concurs públic, no hi ha inversions. Molts serveis estan tancats. El parc es deteriora. Són velles, es veuen molt velles, vull dir, tu mires les atraccions i les trobes... O sigui, si més no pintar-les, jo què sé, fer-los alguna cosa, però es veu vell. L'Ajuntament creu que aquest és un parc obsolet i vol començar pràcticament de zero, un canvi complet de concepte. Les atraccions que ha tingut aquest parc han estat molt bé, però és evident que per lo que és avui en dia l'oferta competitiva que hi ha dintre d'aquest sector, això ha quedat una mica demodé. Jo no dic que estiguin en mal ús, dic que estan de modest, que per tant la gent avui en dia quan va amb un parc d'atraccions el que busca és una oferta diferent, menys atraccions però més potents. Han passat de moda Montjuïc i el Tibidabo? Alguns usuaris pensen que no s'han adaptat als nous temps. Els nens demanen parcs temàtics, simuladors, interactivitat. Renovació és, en tot cas, la paraula clau. Doncs amb el reportatge arribem un dia més al final del Telenotícies. És el moment del resum, el minut que dediquem a repassar les informacions més destacades que els hem ofert. Som-hi. L'Agència Espacial Europea qualifica de gran èxit el llançament del segon coet Ariane 5 que s'ha fet aquest migdia des del centre de Kourou a la Guaiana Francesa. D'aquesta manera, la indústria europea fa un pas més per consolidar el seu privilegiat lloc en el mercat mundial de satèl·lits artificials. El director de l'oficina pressupostària, José Barea, acusa veladament el Partit Socialista d'accedir als seus informes de manera irregular. José Barea ho ha insinuat després que els socialistes han destapat un segon informe de la mateixa oficina que apostaria per una dràstica reducció d'oficials abans de crear un exèrcit professional. Barea també ha dit que els pressupostos del 98 no poden aportar més diners per la sanitat tal com reclama Catalunya. Les obres del Gran Teatre del Liceu duraran un any més del que estava previst i no s'acabaran fins al 1999. Aquest retard sobre el calendari previst impedirà que la inauguració pugui coincidir amb el 150 aniversari del teatre. Saddam Hussein ordena expulsar de l'Iraq tots els observadors nord-americans de l'ONU. La mesura s'interpreta com un nou desafiament del dictador iraquià a la comunitat internacional. Rescatats 6 catalans a l'illa de Sardenya després de passar la nit refugiats en una cova marina per culpa de la mala mar. El rescat, molt dificultós, s'ha hagut de fer amb helicòpter. El Barça es fa la foto oficial de la temporada després que Núñez ha esbroncat en públic el directiu Jaume Sobrequés per haver firmat en un diari esportiu que, tal com està jugant l'equip, no pot guanyar el Madrid. Amb els titulars acabem. Si volen seguir en contacte amb l'actualitat, recordin l'edició d'última hora del Telenotícies i també la cita d'aquí uns minuts a 2:15 al canal 33. Nosaltres tornem demà. Gràcies, com sempre, per la seva atenció i bona nit.
sol us ofereix el temps. Bona nit. Continuem parlant avui en la informació del temps de fred de baixes temperatures. Unes temperatures que, cal dir-ho, les d'aquest matí no són normals per l'època i han batut rècords. Per exemple, a la ciutat de Girona s'ha arribat al carrer Pau Major, l'observatori del carrer Pau Major, a un grau sota zero, i la mínima del segle havia estat els dos sota zero. Per tant, aquí quasi s'ha batut rècord. Això en un mes d'octubre. I concretament aquest mes d'octubre també ens ha portat, almenys a la ciutat de Girona, la màxima absoluta en un mes d'octubre de tot el segle, 34 graus. Això vol dir que entre la màxima absoluta d'aquest mes i la mínima absoluta d'aquest mes hi ha 35 graus de diferència. Per tant, el canvi ha estat brutal. Senzillament això, molt important aquest canvi. I per exemple a Olost, el Lluçanès, feia 12 anys que no s'assolia una temperatura baixa, i a molts altres observatoris feia bastants anys també que no s'assolien temperatures tan baixes. Cal dir però que no són normals per l'època. Hem passat a l'altre extrem, a temperatures inferiors a les habituals per l'època de nit i de matinada, i els pròxims dies aniran cap a la normalitat. Després ho veurem. Aquestes són imatges en directe, de fet és la nostra càmera situada a Tarragona, però orientada cap a la petroquímica, cap a la zona nord de la comarca del Tarragonès. Tot això no són habitatges, ni molt menys, sinó que és indústria química. 10 graus en aquests moments i un 67% d'humitat. El titular de la jornada fa referència a que les temperatures els pròxims dies aniran cap a la normalitat. Aquest termòmetre cap amunt no significa que torni la calor desmesurada, això ho descartem, sinó que les temperatures aniran cap a una suavització i cap a uns valors més habituals per l'època, no tan baixos com en les últimes hores. Les fotografies del Meteosat veiem la pertorbació molt activa. Si s'hi han fixat en les imatges del rescat d'aquest grup de catalans a Còrsega, l'estat de la mar continuava molt alterat, amb onades espectaculars. I bé, i és que continua el remolí de la pertorbació en aquest sector. A Catalunya no hi ha núvols, sí que però es formaran algunes boires aquesta nit, i sí que hi ha alguns núvols cap al Cantàbric, i gran part de l'Europa Occidental està lliure de núvols. Aquí sí que hi ha tempestes actives. Pel que fa al mapa isobàric previst per aquesta propera nit, a la una de la nit continua l'entrada de vents del nord o nord-est. La pertorbació molt activa, però que en les pròximes 48 hores començarà a perdre força, a diluir-se i a perdre, per tant, profunditat. Pel que fa a demà, la previsió a Catalunya ens indica domini del sol tot el dia, però al matí amb bancs de boira que, igual que avui, en alguns punts de ponent podrien persistir fins a migdia en forma de boira alta o de núvols baixos. Algun núvol baix també a prop de la costa, encara mar de fons, però amb vents ja més raonables, més febles que en dies passats, tramuntana moderada, temperatures una mica més altes. I aquestes són algunes de les màximes previstes per demà. De fet, avui, per exemple, l'observatori de Roquetes ha arribat ja a 20 graus i la majoria d'observatoris catalans s'han quedat entre els 12 i 16, 17, 18 graus de màxima. Per tant, ha fet un dia fresc o una mica fred en algunes comarques, però no tant com ahir. Al País Valencià, sol demà, alguns ruixats al nord de les Balears, encara mal estat de la mar, però perdent notable força els vents demà a la tarda. Per tant, a les Balears demà a la tarda la situació, pel que fa a vent, serà més falaguera. Domini del sol a les Illes Britàniques, nord-oest, països que limiten amb l'Atlàntic, cap a l'Europa més occidental, també gran part de la península ibèrica, i tempestes localment intenses a tota aquesta àrea del Mediterrani central, ruixats cap a Escandinàvia i pluges a Islàndia. Les màximes previstes per demà, tot i ser baixes en alguns indrets del nord d'Europa i centre Europa, ni de bon tros seran tan baixes com en dies passats. Per tant, si han de viatjar, s'han d'abrigar, però no d'una forma tan acusada. Els pròxims dies, dissabte, diumenge, sol a l'interior de Catalunya, intervals de núvols cap a les costes catalanes, algun ruixat dissabte a les Balears, i temperatures, com dèiem, en lenta, molt lenta pujada, fins a valors més normals, no tan freds com aquest matí. Acabem amb imatges en directe a la ciutat de Barcelona amb aquestes dades actuals. Bona nit.